Hola, amics i amigues. Com esteu? Us preguntareu qui sóc, per què vaig així, d'on he sortit, per què em dirigeixo a vosaltres. Em presento. Soc la vostra amiga del futur, de l'any 2035. I vinc a donar-vos un missatge molt important. Recordeu la carta i el dibuix a l'amic del 2035? Una carta molt especial a un amic o amiga del futur, on expresseu el que desitgeu, el que imagineu i el que voleu en un futur proper, el qual, per cert, jo he experimentat. No us puc dir gaires secrets. El que sí que us puc assegurar és que la situació provocada pel coronavirus, que ara sé que tant us preocupa, va acabar fa temps. La recordem sovint, això sí, com una època important a la nostra vida. Però els petons, les abraçades, agafar-nos la mà i fer rotllanes amb els amics tornen a formar part del nostre dia a dia. Mentre digitalitzava els vostres dibuixos i els emmagatzemava aquí, al futur, me n'he adonat que teniu moltes ganes de canviar les coses que no us agraden del vostre present i que sabeu que cal que millorem. També sé que en les vostres cartes hi ha moltes preguntes curioses sobre quines novetats tecnològiques tindrem. Cotxes voladors, robots, ordinadors intel·ligentíssims... Això és el que més heu comentat que imagineu del futur. També teniu curiositat per saber què fareu i què sereu. Però això són detalls que avui no revelaré. Ho haureu de veure vosaltres mateixos, amb els vostres propis ulls, a mesura que aneu creixent i el temps vagi passant. Hi ha res més emocionant?